Gràcies, amics. Bona nit, benvinguts. Això ens està passant. Aquesta nit se celebra la revetlla de Sant Joan. I si demà no ens veiem, felicitats a tots els Joans, a la porta... El Joan Carles, rei emèrit, eh? I a Juana Dolores, que potser en lloc de petards avui tira meteorits. Sí. A Joan Ignasi i Helena, que és el primer sant dels tres que celebra. Sí, felicitats també a la parada de metro de Joaní, que demà és el teu dia. Sí. També a l'estació de Sants, que cada dia és una celebració. Sí, un record per Joana la Boja, perdó, Joana la Embogitzada. Sí, Embogitzada. Sí. I finalment, Carlos Cuevas, també. No, però es diu Carlos. Sí. Es diu Carlos Cuevas. Sí, però tothom sap que és un Don Joan, m'entens? Aleshores, felicitats per Sant Joan, Carlos, a tu també. És guap. Sense cosificar-te. Exacte, molt bé. Des del respecte. Doncs mentre repassem tots els Joans que coneixem, i Joanes, us deixem amb els millors moments de la setmana. Això és el que ha passat. L'acord a l'Ajuntament de Barcelona ha sorprès perquè ha passat justament el que els socialistes i els comuns 48 hores abans deien que no passaria. Estaria d'acord amb que sigui alcalde la força més votada? El principi democràtic és aquest. Jo, si no guanyo, perdo. I si perds, també és a l'oposició. L'altra possibilitat és que Jaume Collboni sigui alcalde, rebi els vots dels comuns sense entrar a govern i que el PP li doni el suport. El senyor Collboni sap que aquesta opció ja no està a la taula. Vull dir, està descartada des del minut zero. Descartada des del minut zero, eh? Farem una samarreta, que digui, descartada des del minut zero. Molt meravellós. Al final, els comuns no se'n van poder estar. Van repetir la jugada de fa 4 anys. En aquest cas, en benefici propi, en benefici de l'alcaldia d'Ada Colau, acceptant els vots d'en Manuel Valls. Perquè això d'evitar que hi hagi un alcalde indep és una cosa que crea addicció, i la metadona és pactar amb la dreta. I això que, quan diem alcalde indep, ens estem referint a Xavier Trias. Que bueno! No és precisament d'un CDR, en Xavier Trias. És més convergent, el tio, que fer l'amor amb el llum apagat a una casa de Cadaqués i sota el retrat de Jordi Pujol. Per tant... Dit això, en Trias ho va entomar amb la seva habitual elegància. Vostè, senyor Collboni, vostè, senyor Cirera, i vostè, senyora Colau, amb totes les excuses que vulguin, fan un mal favor a la ciutat i al país. I els dic tranquil·lament perquè jo, amb els meus 76 anys, escolti'm, jo deia, si no surt l'alcalde, que us bombin a tots. L'independentisme ha passat d'eixamplar la base al que us bombin a tots. Hi havia una altra opció, que era enviar-los a Fregies Parax, però en Trias ja havia tingut un dia prou difícil com per complicar-lo encara més. Si creus que la teva ressaca electoral està sent dura, imagina't la de l'alcalde de Bermeo, al País Basc. El càrrec no li ha durat ni un dia. Ha dimitit. Ha dimitit, que és una cosa molt digna. Sí. Perquè l'han enxampat borratxo després de tenir un accident. El dia 1... Com a alcalde. El dia 0. El dia 0. A veure els primers 100 dies. Doncs si el 0 ja triplicava la taxa d'alcohol, imagina't. Bé, és normal que dimiteixi en aquest cas, no? Sí, perquè ha decebut els seus veïns triplicant la taxa. Un vas com Déu mana la quintuplica, com a mínim. Així confiamos en tu saque. Sí, sí, sí. Per cert, l'alcalde era de Bildu, així que no podem descartar una operació d'estat contra l'independentisme basc, però en aquest cas la feina de Daniel Cirera la va fer el Patxaran. I ara parlem de la Barcelona de Collboni, que ha començat el seu mandat amb una mesura polèmica. Col·locar serps a les Corts. Estan plural. N'han trobat una, de moment una, sobre un arbre. Serps a Barcelona, que és títol de pel·li molt dolenta, seria bé. Serpientes en Barcelona. De les superilles hem passat a les superjungles. Disfruten lo votado. Aquí ho teniu. Ja us ho regalo. Bueno, tot alcalde ha de prendre mesures de risc. El fòrum, el port, el tramvia a través de la Diagonal, serps a les Corts... Ara, en aquest cas, estem parlant d'una serp, i jo no crec que sigui cosa d'en Collboni, no he tingut temps de fer-ho. Fixa't bé en aquest bitxarraco, tot i que sembla una manta, vist des d'aquí. Era una pitó de 15 quilos. 15 quilos, eh? Això ho poses a la moto i la poses amb les claus i engegada que ningú te la roba. No. Gros. I el propietari l'han identificat?
Vull dir, la serp portava un xip? O... Jo no sóc biòleg, però crec que les serps no duen xip. Jo, per trobar el propietari d'una serp que s'ha escapat, el primer que miraria és a la panxa de l'animal. Va, que és la filla Farelo, tot i que ells ho negui i dissimulin. Però és la filla Farelo. Va, que el Farelo ara resulta que vol vendre una samarreta del Barça. Mira, la veus? Batgirl, amb la Putellas, no sé què, no sé quantos, la Julieta, no, en tantes... En Valde i en Gavi. Sí, bueno, que no sé qui són, però... Perquè jo hi ha un moment que confon youtubers, sí, futbolistes i... I bueno, polítics. No ho sé. Sí. Doncs, bueno, han anat a vendre, perquè, bueno, aquí passa una cosa que us haurem d'explicar ràpidament. Necessiten, perquè han contractat a la Batgirl Farelo per vendre la samarreta del Barça, perquè resulta que hi ha una teoria del màrqueting generalitzada, està molt de moda dir que la joventut, tot aquí reunida, està desconnectada. Com si els adolescents no estiguessin, per definició, desconnectats. Jo, quan era adolescent, estava definitivament desconnectat. I encara segueixo bastant desconnectat. Llavors, s'ha posat de moda dir que la joventut, que per això la contracten amb ella, perquè té molts seguidors a followers, i així es pensen que engrescaran la joventut perquè es tornin a reconnectar, sí, a coses, per exemple, s'ha de reconnectar la joventut a, per exemple, el futbol. Toca dels nassos. O... per exemple, la tele. Ara veu que la joventut no veu la tele, perquè tu estàs fumant porros, jo sé què estan fent, o estan mirant TikTok, s'han de reconnectar i connecten a youtubers i gent, no sé quantos, no sé quantos, perquè es tornen a reconnectar la tele. A Espanya o a Catalunya també s'han de reconnectar els joves, diguéssim. Sí, això és una estratègia, és una estratègia. Molt bé, escolta, si la Batgirl Farelo trinca, endavant, endavant amb la Batgirl. Ara ens ven això del Barça, perquè és la nova samarreta del Barça, el que està venent aquí, m'entens, sí, d'aquesta cosa. Sí, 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 de personatges, sí, perquè cada any, saps que el Barça es canvia la samarreta de model cada any, que això és com el Posado d'Ana Obregón, el que és el Posado d'Ana Obregón a Castella-La Manxa, que és un clàssic de l'estiu, és la samarreta del Barça que canvia aquí a la Mediterrània. Però Castella-La Manxa no, bon, és el Posado és a la platja. Et vaig a dir una cosa... No. Bueno, però dic que per... Posado d'Ana Obregón ja és àvia, bueno, aquesta senyora. Abans era en biquini. Ah. Ara ja, bueno, sembla que no. Això, després us reviseu al YouTube de TV3 La Carta, això que acabo de dir. Sí. Crec que no ho heu entès, però us ho reviseu i ja... I ara ens n'anem. Llavors, la Batgirl, jo no li penso comprar la cervesa que anuncia. No em penso comprar la samarreta aquesta al Barça, per descomptat. Bé, bé. Però Batgirl, aprovada total, perquè ens encanta el seu meneo. Avui, mira, faig de senyorita Pepis. Molt bé. I us faré examen de tot el que heu après aquesta temporada amb mi. Sí, perquè tonteria i tonteria, la Maria va explicant coses que fan profit en tots els sentits. Mira que tinc, com si fos una presentadora, de veritat. Em fa mitja gràcia, això! Mira. Tens una hostessa de l'1-2-3. De l'1-2-3. Hem de dir que cada resposta que no encertem, Jair, ens obligarà a menjar un tros de fruita confitada. Una fruita, però gros, eh? Gros, gros. Gros! Gros. No, gros no. Jo no me'l menjaré. Atenció, pregunta. Va, aquí. Antoni, les papil·les gustatives detecten el picant fàcilment. Veritat o mentida? Veritat. Fals! El detecten els receptors del dolor. Oh! Va, menja. Menja una mica de picant. Què és això? Què és? És fruita confitada, tio. Jair. Digue'm. Es pot fer allioli amb ou? Es pot? Sí, clar que es pot. Clar que es pot! Home, clar. Però llavors no menges. No en menges. No menges. Ah, bueno, si ets... Per tu és un premi menjar-ne? No sé, jo he vingut aquí a jugar. Va, quina és la diferència entre herba i espècie? Bueno... I desenvolupa-ho. L'herba és per les cabres. No. I l'espècie és per donar gust, reforçar el sabor dels aliments. Les herbes són fulles seques, les espècies, arrels i llavors. Molt malament. Menja una mandarina, menja una mandarina. Què? Tira. Jair, anomena tres espècies de bolets. Dels que es mengen. Dels que es mengen. Rovelló, rossinyol... Tens 5 segons. I xampinyons. Ja, clar, és que clar. No pots menjar. No puc menjar. És que vull saber què és. Toni, aquesta és un regal per tu. A veure. Anomena dos tipus d'arrebossats. Oh! Toni, sisplau! La tempura i a la romana. Molt bé! Vale. Aquí hi ha dubtes. No hi ha dubtes. Bon dia. Desperta, Catalunya. Són les 8.
El debat dins de Junts sobre renovar o no el pacte de la Diputació de Mònica, Barcelona. Mònica, no t'hem trucat perquè facis l'editorial. Volem parlar amb tu dels 40 anys de Catalunya Ràdio. Enhorabona per la part que et toca. Doncs moltes gràcies, perquè jo vaig estar 7 anys conduint els matins i us puc dir que van estar plens de moments memorables. Clar, tu vas entrevistar presidents, ministres, cantants, futbolistes. Amb quin record et quedes? Home, si he de triar un moment especialment significatiu, em quedo amb el dia en què a la ràdio van posar palmeres de xocolata a la màquina de vending. Allò va ser l'hòstia en patinet. Segur que eren unes palmeres boníssimes, però no tens cap record, no sé, sobre l'1 d'octubre o quan vas narrar el confinament, com ho vas viure, perquè això va canviar el món. No menys tinguis les palmeres de xocolata, que van canviar la ràdio, que està tipes ja de menjar bastonets integrals. Bé, esperàvem una anècdota una mica més emotiva, però és el que té el directe. Moltíssimes gràcies, Mònica, i a sopar, palmeres de xocolata. A veure si tenim més sort amb la següent trucada. Josep Cuní, bona nit. Hola, bona nit. Quina il·lusió poder explicar tot el que va significar per mi Catalunya Ràdio. Home, ja ho pots dir, perquè vas presentar del 1985 al 1995 el matí de Josep Cuní, perquè s'entengués bé. Tu vas ser, per exemple, la veu de la Barcelona Olímpica. 15 anys aquells. Recordo perfectament aquell estiu del 92, quan van posar les palmeres de xocolata a la màquina de vending de la ràdio. Pell bueno, però gallina, què passa? Tu. Pell de gallina. Què passa amb aquestes palmeres, que les feia en Willy Wonka, o què? Però què? Bueno, i a part, no les van posar a l'època de la Terribas? No. Les palmeres les van posar a la meva època. Però un dia s'hi van nuagar la rahola i els de riscos laborals ens les van treure durant molts anys. Bueno, s'entén. Sí, si ennuegues a la rahola. No, sí. Yeah. Ens alegrem que tot quedés en un ensurt. Gràcies, Josep Cuní, per compartir aquest record, suposo. Continuem buscant un moment de Catalunya Ràdio que tingui a veure amb Catalunya Ràdio i no amb el coi de palmeres de xocolata. Bona nit, Antoni Bassas. Bona nit a tots dos. A veure, a Bassas, no ens fallis. Tu vas presentar el matí de Catalunya Ràdio durant 14 temporades. Vas entrevistar Jordi Pujol, Felipe González, José María Aznar... Bueno, la ràdio ja era molt feminista aleshores, com podeu escoltar. Espera, que ja la llista no acaba aquí. Woody Allen, no. Mikhail Gorbachev, el Dalai Lama... Ostres, sí, el Dalai Lama. Sens dubte, aquest va ser un moment que recordaré tota la vida. Vaja, era hora. Què va passar? Què va passar? Va agafar una empipada quan va veure que algú s'havia acabat l'última palmera de xocolata de la màquina. El van haver de contenir entre tres. Bueno, prou de palmeres. S'han acabat les trucades. És que així no es pot fer un homenatge. Sí, millor posem el vídeo que ens han enviat els companys de Catalunya Ràdio amb els millors moments d'aquests 40 anys. Sisplau. Sí. Atenció, aquest colom, que existeix. Hòstia, aquest animal, aquest colom que és bodybuilder, existeix, eh? Però si sembla un colom que hagi dibuixat un nen. És un colom que li llences una barra de pa sec i en comptes de menjar-se-la la fa servir per aixecar peses. Cosa dos. Aquestes potes... Però de què està fet? No, de matèria orgànica, com tots. Però és el típic colom que tu estàs al gimnàs i se t'acosta i et diu, estàs de la màquina? La tovallola és teva? I quina mena de vitamines deu ingerir, no? Clar. I clar, que deu menjar nens. Menja melons. Sí, perquè no queda clara la mida. És igual de gran que la furgoneta al darrere. Sí, sí. Li fot un cop de peu a la furgoneta i te l'arrenca. Jo crec que no tornaré a dormir mai més, em fa molta por aquest colom, no només per la monstruositat de les potes, sinó perquè jo no me'n refio de la gent que du pantalons blancs. És una cosa que... Ben fet. Sí, fas ben fet. Beix tampoc és molt de refiar. Entren dintre la gama aquesta dels colors clarets. Del que dèiem abans de votar amb el PP, també. Aquest colom ha estat creat a través d'una cosa que es diu cria selectiva. Endavant. Que és un sistema de selecció artificial. Es veu que hi ha persones que la seva feina és dedicar-se a creuar animals per obtenir disbarats com aquest, que són una autèntica escopinada a la cara de la mare natura. I després la mare natura ens escupa a nosaltres i amb raó. Sí, i quan t'escup la mare natura és en forma de tsunami. Sí. I encara poc t'escup la mare natura.
No, no t'ho dic a tu. I ho acceptava. Sí, m'ho mereixo. Jo no tenia ni idea que estan fent aquesta merda amb els animals, em trobo monstruós. I he descobert que no és l'únic animal així que han creat els humans, perquè també hi ha un bubi belga que es diu blanc-blau belga. Les tres Bs. Però al moment, els noms, perquè això no ho hem tractat, hem vist la bèstia, però els noms qui els posa? Doncs home, el creador... Clar. Déu. El tio que creia la bèstia s'ha de tenir la potestat de dir... Clar, qui es posa? Pues penya que diu, anem a fer un color mamadíssim. No, clar. Però això és una mica perquè reflexioneu també els noms que poseu als vostres fills. Ui, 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 no obris aquest meló, Natza, sisplau. No, atenció al bubí belga. Atenció, eh? Déu, Tomàs! Us juro que aquesta vaca mamadíssima és de veritat, eh? No, però si és una... És de ceràmica, això. Però si no, que no. És fet d'emparambotero, això. Sí. Què és aquesta bèstia? I el gat, el gat i el boví. El gat i aquell ja feia por, però això... És una vaca que no et dona llet, te la fot. Una vaca... Una vaca que pregunta, ¿cuánto levantas? ¿Cuánto levantas? Recordem que, a més, és belga. El Puigdemont viu a Bèlgica. Poder ha sortit a fer una excursió al camp amb els col·legues i s'ha trobat aquest monstre al mig del camí. De fet, a l'article l'anomenen l'Arnold Schwarzenegger de les vaques. Home, però una cosa, l'Arnold Schwarzenegger deu tenir ja vora 80 anys. No pot ser que continuï sent el referent del cos musculat. Hi ha d'haver gent més jove que el substitueixi. Jo crec que igual és un referent que tu t'has de guanyar arrencant-li el cap. Llavors ningú s'atreveix encara. És com un tro. Clar, l'has d'assassinar. Que teniu una imaginació que jo... Sí, desbordant. Sí, sí. Jo només espero que la vaca aquesta i el color en anglès no es coneguin mai. Perquè seria com un conte dels músics de Bremen, però en comptes d'anar pels pobles tocant música, van rebentant caps i... En fi, no toquen cançons, et toquen la careta. O sigui, estan creant la faula dels músics de Bremen. Què falta? Un ruc? La faula i pedofilia. I un gat, no? I un pollastre. Sí, hi havia un pollastre. Un pollastre, sí. No és l'animal més mamat que hem creat els humans com a espècie. Mireu aquest, per exemple. Deixem estar Ripoll. No vull pas ara entrar jo en polèmiques ni conflictes entre religions. Anem a les notícies. Incendia l'ermita de Sant Sebastià a Bescanó al creure que la volien convertir en una mesquita. Ostres, quanta informació, Déu-reu. Aviam. No vull desmereixer l'ermita aquesta que veieu a la foto, però jo no crec que aquí s'hi vulgui construir cap mesquita. Molt pocs musulmans hi hauria d'haver a Bescanó. Igual és una mesquita íntima. Una mini mesquita. Però escolta'm una cosa, aviam. Ho sé, hi ha molta informació. Un moment, ara us ho desgrano. Un moment. O sigui, el paio va sentir rumors, corrien veus al poble que volien fer una mesquita a l'ermita aquesta. I ell, que no li quedava cap gràcia, la va cremar. Ja està. Directament. Però ha cremat, potser no ho he entès bé, ha cremat una església cristiana, perquè de moment era una església. Sí, exacte. Perquè va sentir què m'han dit. És que ell volia anar contra l'islam, però ha acabat atacant el cristianisme. O sigui, s'ha carregat un edifici de la seva religió. És gros, eh? És complicat. Escolta, però això qui ho ha fet? Veia una banda de neonazis, cap rapats... O una banda de black metal, noruec! Alguna cosa d'aquestes? No sé si duia el cap rapat l'autor dels fets, probablement era calvo, això sí, perquè no estem parlant de l'adolescent gamberro que tots teniu al cap ara mateix. Atenció, l'home de 80 anys... se l'acusa d'un delicte contra el patrimoni històric amb agreujant per motius ideològics. 80 anys. 80 anys, 80 anys, doncs. A mi no em veureu aplaudint la crema d'esglésies. No. Però té molt mèrit que amb 80 anys et vegis tan valent. És veritat, sí senyor. Si el que es vol és fer servir la taxa turística per compensar l'impacte del turisme, jo proposo invertir-la en comprar estelades per regalar als turistes. Perquè només de veure'ls així, segur que en Collboni, com a nou alcalde, mou cel i terra per fer-los fora de Barcelona. I problema resolt. A banda del turisme, per molta gent, la màxima preocupació d'aquest estiu no és on anar de vacances, sinó on deixar els nens. Amb la fi del curs escolar, moltes famílies han de fer mans i mànigues per poder fer-se càrrec dels fills o bé buscar alternatives. Portar els fills a un casal costa, de mitjana, 77 euros cada setmana. Si s'opta perquè facin colònies, la xifra de mitjana també puja fins als 354 euros setmanals. És a dir, que per una banda les criatures han d'estar ocupades, però per altra falten diners per fer-ho.
la solució està davant dels nostres nassos, posar els nens a treballar. Algú li pot semblar una mica extrem, però a tots els avis que ens estan veient estic segur que el tema els hi posa catxondos. Saps? Perquè millor que treballin els nens que no pas ells. De fet, hi ha països pioners amb aquest mètode tan pedagògic, que és el que es coneix com a casal d'estiu Inditex. Que... és casal d'estiu i casal de tot l'any, segons quins països. Una altra preocupació típica de l'estiu és el risc d'incendis. Sobretot enguany, amb la sequera que hem patit els últims mesos. Per això, aquest any, la Generalitat ha apostat fort per la campanya. El risc d'incendi descontrolat? I tu llençant borilles per la finestra? Foc off! Amb la sequera que patim i faràs barbacoes a tocar del bosc, foc off! I encendràs petards en plena onada de calor? Foc off! Aquest estiu més que cap altre. A les imprudències, foc off! Va. No us fa gràcia perquè no sabeu anglès, com jo. Som a finals de juny i encara no hem parlat d'això que se celebra aquest mes i que molesta tant a la gent de dretes. La campanya de la renda. No, el mes de l'orgull LGTBI+. Però a la renda també se li podria dir orgull IRPF+. Ara, normalment no trobes bars IRPF-friendly, per exemple, no? Bars de gestors. De gestors, o sigui, quina sordidesa, no? Escolta... A Andorra estic segur que n'hi ha algun, eh? O sigui, i tant, un bar de gestors i youtubers, tots junts. A banda de per ser el mes de l'orgull, el col·lectiu LGTBI també és notícia pel que ha passat a Nàquera, un poble del País Valencià, on Vox i PP han pactat retirar la bandera LGTBIQ+, de tots els edificis oficials. Encara sort, perquè ja se sap que si mires una bandera de l'Arc de Sant Martí durant més de 3 segons, comença a agradar-te Eurovisió i entres a l'oficina dient «Bon dia a totis!» Sí, sí, sí. Sí. És l'embruix de l'Arc de Sant Martí. Sí, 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 és la cobra gay. Si segueixen així, l'única desfilada amb homes d'esperit tregats i amb roba apretada que es permetran serà aquesta, la desfilada de la Legión Española. I ves que no l'acabin prohibint també per algun tema, tot i que la Legió és com el futbol, allà no hi ha homosexuals. Que se sàpiga. Que se sàpiga. No, no, encara els estan buscant. En fi, això sí, si Vox i PP volen treure les banderes LGTBI, aquest mes ho tindran difícil, perquè estan per tot arreu, sobretot a logos d'empreses, a productes. És l'efecte anomenat pinkwashing. Atenció, pinkwashing, aplaudiments per pinkwashing. No, no, sembla mentida que tinguem aquí la persona que va dir a tot un país que ens llevem ben d'hora, serem un país imparable. Imparable. Aquell dia ho vas dir seriosament, no, això? Perquè em va sortir així, ja. Però no... A quina hora et lleves, tu? Sí. Jo? Sí. Jo a 12 a 1. A les 12 a 1? A quarts d'una. A quarts d'una. A Manchester, eh? A Manchester. Bueno, a Manchester, de 12 a 1 al migdia és com les 12 a 1 de la nit. A 12 a 1, allà sopen. Allà, exacte, són europeus. Perquè, no, tenen uns horaris, els anglesos? Sí. I esmorzen com el sopar i sopen com l'esmorzar. Sí. I al final acaba sent... Bueno, és igual. Sí. Vull dir, perquè al final dona tot la volta, al final acaba sopant a les 8 del vespre, com aquí. Clar. Però sí, molt bé, molt bé. Bueno, jo t'he de donar l'enhorabona igualment, perquè em sap greu, tio, però, Pep... No em vull incomodar. No em vull incomodar si aquesta... És molt violent. És molt violent. Perdona, és molt violent. És molt violent, però estàs tenint una erecció ara mateix. Digues la veritat. Això també... Ho has notat, no? No, vull dir, tu et passa catxondo. Ara anem a parlar d'home a home. Sí. Això de la falsa modèstia, tu, et posa barraco. Sí. Digues, què més? No. Què més he guanyat? Has guanyat la Bundesliga, la Lliga Espanyola, la Premier... Copes del rei. Moltes copes del rei. Quantes? Una, dos, tres? Copes angleses. Copes angleses. Quantes he guanyat? Moltes. Dues. Ha guanyat Premiers, també per un tub. Exacte, sí. I com a jugador, també. I a més ets guapo. Sí, no. I tens estil vestit. I has llegit. I has llegit a Miquel Martí Pol. Sí, els tres. Vull dir que...
Puc recitar? Puc recitar, per favor? Sí, sí, per favor, endavant. Perquè a més tinc una veu. Sí. Perdoneu, eh? Sí, però fa... Tinc una veu recitant bueno. Que flipes. Sí? Sí, bueno, segur? Vale. Segur? Sí. Gira la roda de Ter. Què? Gira. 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 La roda de Ter. Ja està. Tu el coneixies, aquest vers? No, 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 no. No, és, no tenia el gust, no... És un homenatge a la vila natal d'en Martí Pol, que és, era de Roda de Ter. Era Roda de Ter, sí. Em sembla que sí. Espero que sí. Però si ho has dit... No em diràs que ho has dit també per potre. És que és així. No! A mi, jo sóc un simple... farsant. Vas comunicador, farsant. Sí, sí, sí. Mèdium, un mèdium. Venedor de fum. Bunyola contra Gandesa, la gran final. Preparats, llestos, ja! Primera corba. Mira, Òscar, ara aquesta recta de moment té avantatge Gandesa. Sí. Però no es pot dir que la Laia Sanz sigui el primer cop que pedala. Li ha pujat la Laia, ha muntat, no literal, bueno, sí, literalment, ha muntat la Laia a Bunyola Gandesa, perdona. Sí, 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 sí. Ah, això és l'exterior. No. Molt bé, derrapat. Avançat Bunyola. Li ha caigut alguna cosa. El micro. Ha caigut el micro i s'aprofita en Marc Serrats d'aquesta circumstància. Atenció, que entra en el plató. Entra al final de la primera volta. Bunyola al davant. Seguit de front per Gandesa. Última volta. 3 segons. Última volta. Representant Bunyola en primera posició. 3 segons de distància i sembla que el cotxe d'en Marc Serrats es frena per algun motiu. En Marc Serrats sí. Jo crec que està acusant les sí. nits del sonar que s'ha passat. Estic cansadíssim. Sincerament. Sí. De moment, la Laia ja somriu. Nens, no fumeu! Jo no sé si es va ser optimista. Atenció, perquè la corba s'ha tancat molt bé en Marc Serrats, però la Laia continua amb el davant. Arriba. Aquí derrapant, molt bé, amb el fre de mà. La tia, sí senyor. Última recta. A punt d'entrar al plató. A punt d'entrar al plató, els dos cotxes. Ui. La Laia té avantatge. Ai! En Marc se'n va directament de vacances. Déu del cel! He donat la victòria a un escut mallorquí. He defraudat a Catalunya, Tom. Ja, bueno, Bunyola té a partir d'ara el millor escut de Catalunya. Perdó! Dels Països Catalans. Pregunta per les Laures, també sobre l'Òscar. Tenint en compte que l'Òscar és de Terrassa, creieu que ha jugat a hoquei alguna vegada a la seva vida? A veure, jo el veig molt alt jugant a bàsquet quan són alts, no? No, però els molt alts també juguen a hoquei. Ah, sí? Hoquei herba a Terrassa. Aquelles que s'estiren pel terra i tot allò. No donis pistes. I la gent de Terrassa fa això, l'Atlètic. Sí? Sí. La gent de Terrassa fa això, tothom, eh? Tots. Ens obliguen. Hi ha Kim Jong-il que ens obliga... Com a Badalona. Has de jugar a hoquei. A Badalona es juga a bàsquet. És veritat. Exacte. Doncs sí. Sí. Sí o no? A veure, era tan obvi que el senyor gran roncava i... Al final ha sigut que no sé ara. Clar. Sí, però sí, vinga, sí. Sí, Laura, tu tens clar? Tu diries que no. És que no el veig molt atlètic, però... Han vingut a falta. L'últim dia han vingut a falta. No sé, ja s'ha convertit. No tornareu, No. Té raó la Laura, perquè a vegades et mous com... Sí, que no hi ha coordinació d'un pal, uns patins... No hi ha coordinació d'un pal. Tio poc atlètic. Ja. Ara no dic res. Sí o no? És que ara m'has fet dubtar. Va, noies. Sí o no, ràpidament, va. És en passat, eh? Ha jugat a l'hoquei. Ha jugat? No. I la resposta és... Òscar? No! Un a un. Bé. Que tenim personalitat.
estat a Terrassa, molt bé. Per favor, com a garenc, se t'hauria de caure la cara de vergonya. Sóc de la part garenca que acaba d'arribar el wifi. Segona pregunta pels eufòrics, va, que m'agradaria arribar a la tercera ronda. En aquest cas, sobre el Toni, s'adorm quan fa de copilot el cotxe? I ronca? Depèn, anem a pensar-ho. S'adorm. Què trobes? Depèn de si condueix amb la màscara o no. Oh! A veure, de copilot, de copilot. De copilot, de copilot. Sí. Rotllo com un avió. Home, si s'adorm, ronca, això està clar. Sí. Llavors tenim un punt, recuperem el punt. Clar, però llavors hi ha el punt aquest que no saps si està roncant o estàs trepitjant la línia aquella que té pintura de... Però jo trobo que és un home molt... Deu anar cansat el dia a dia. Sí, ha de roncar, ha de roncar. Vull dir que segur que s'adorm. Com si no hi fossis, eh? Allò que el cotxe es para sol als semàfors, però sembla que vagi ralentí. Total. Diem que sí, no? Sí, sí. T'adorm? Sí? Sí. Doncs comprovem-ho. Toni, t'adorm sent de copilot? No, mai. No. Penso coses. Penses coses. Penso coses. Penso en Catalunya i el canvi climàtic. Va, ràpidament, última pregunta d'aquesta primera ronda per les Laures. En aquest cas, sobre el Toni Soler. Creieu que en Toni ha fet la mili? Camina una mica així de peu plans, no? Firmes! A veure, firmes! Epa! És molt bo trobar excuses. Sí, és veritat. Jo crec que devia trobar alguna excusa per no... La lletra de l'himne d'Espanya tenim davant. I per no fer un petó a la bandera, et vas fer possible, jo crec, per no fer-la. Jo crec que no. Que no. Creieu que no ha fet la mili? Doncs comprovem-ho. Toni, has fet la mili? No, va ser objector de consciència. Bravo! Aquesta primera ronda per l'equip dels eufòrics, aquesta vegada és sobre l'Òscar. Creieu que l'Òscar fa pinta d'haver anat aquest any al Sónar? Ui. A buscar la mainada, no? Ui, ui, si t'ho has mirat. Estem rebent avui, eh? No m'agrada. No us deixeu enganyar per la corbata, eh? Les corbates aquestes enganyen, a vegades. Te l'imagines en una rinyonera o què? No, jo crec que sí, jo crec que sí que ha anat, sincerament. Sí, sí. No preguntarien si no ha anat. Vinga. Pregunta trampa. Sí? És pregunta trampa. Es va pillar el pack complet del vinga. Vinga, doncs comprovem-ho. Confio en tu, confio en tu. Òscar, has anat al Sónar? No. Repassem marcadors. Guany, no. S'havia jugat. Fins aquí la primera ronda. De moment, les Laures encapçalen el marcador. 2-1. Molt bé. Comencem ràpidament segona ronda, si us plau. Us demano brevetat en les respostes. En aquest cas, són preguntes dels prejudicis compartits o no. Comencem per les Laures. Segona ronda. Segona ronda. Aquí dels dos han parat a un aeroport per portar un ganivet a la bossa. A l'Òscar o en Toni? Però és això que s'obliden per desastre, eh? Sí. Vull dir que podia passar-li als dos. És el típic de... ja t'ho he dit. Qui té més pinta de que el parin... Sí, prejudici. Sí. Aquí el paren... Qui té més pinta de delinqüent, al final? Bueno... Jo diria que l'Òscar, no? L'Òscar. L'Òscar? Sí. Doncs... Qui va estar a punt de ser confós per Bin Laden? Jo. Bravo! Home, estem bé, eh? Estem molt bé. Vale, Dami i Carol. Total, que vaig encendre la piula i ja se sap, això els gossos no ho poden suportar. Els molesten molt els petards. No, quin petard? La piula és la meva gossa, que quan li vaig cremar la cua, gairebé mossega. La piula és la gossa. Ah, piula és la gossa. Sí, d'aquí el... Perdona, no t'havia entès? Com en general, des de fa 10 anys, saps? Ah, just per les cinc dòlcis, Això és tot per avui. Bona revetlla, adéu-siau. Bye!